7 de 8, castell de sortida a la plaça Porxada de Granollers. Màxima ambició, perquè el van estrenar la setmana passada en el seu historial i avui el tornen a portar a plaça. Un en la seva història descarregat, diumenge passat a la seva diada, precisament. Avui el tornen a portar a plaça, terços situats, quartes, que se situen ara també en la seva posició, exactament la mateixa lectura que hem fet també amb els xics de Granollers amb el seu castell anterior. Hem obert la diada amb el 7 de 8 de xics de Granollers, després el 3 de 9 en folre de Minyons de Terrassa, ara el 7 de 8 d'aquests segals d'Osona que té les quintes, fixeu-vos, de la part del 4, aquí a l'esquerra, i aquí a la part de la dreta, les quintes de la part del 3. Ja les tenim ara, totes situades, ja tenim el tronc d'aquesta estructura, d'aquest castell, que remena una mica més que el de Sagals, però que de moment gestiona molt bé. Veurem si aquells problemes que es detectaven en el pis de terços, sobretot, no s'amplifiquen. Entrada de dosos, Sagals d'Osona, la Colla de Vic, entrada ara de dosos de la part del 4, ara dosos de la part del 3. A punt de situar-se l'acotxador de la part del 4. S'espera també una miqueta l'acotxadora de la part del 3 per intentar arribar a la seva posició. Està a punt de fer la primera aleta a l'enxaneta, no sé si s'haurà d'esperar una miqueta, ara es col·loca l'acotxadora de la part del 3, estan a punt de carregar-lo l'enxaneta que farà el salt d'un pont de dalt a l'altre, també ho fa de faixa a faixa, ja el tenen, Sagals d'Osona, 7 de 8, sí! El segon del seu historial i ara l'hauran de treballar segurament a la descarregada, Ara és quan hi han de posar gas, han de posar energia, aquests Sagals d'Osona, màxima concentració, sortida de la canalleta, ho ha fet molt bé l'enxaneta, que havia fet a la traspassada, bona sortida dels petitons de la casa, han sortit també acotxadors, surten també dosos, ho han fet a ritme, ho han fet molt bé, per intentar que l'estructura de terços, de quartes, sobretot no pateixi massa en aquest castell, ara sortida ja del pis de quins, Sagals d'Osona està a punt de fer el segon de la seva història, segon 7 de 8 de la seva història, 2 setmanes. Mireu, tinc la sensació que potser han treballat una miqueta aquest pis de terços perquè estava perdent la mida al castell. Finalment el podran descarregar amb la sortida ja del pis de quarts. Ja el tenen, Sagals d'Osona, 7 de 8, descarregat el segon de la seva història, el Sarronet dels Sagals. Treballat també compta, o potser encara compta més, i és que el castell no ha estat ben quadrat en cap moment, ha estat desquadrat 2 a 2, la banda del 3 tampoc no l'hem vist còmode, però tot i així han resolt el seu sostre de la temporada. Increïbles els Sagals que fora de casa repeteixen el que van fer a casa.